Y
I
persona reserva su hotel. No, es que no se va a ir, pero espero que pase. Bueno, si se vaya a quedar para el 2. I quan vull accedir a la pàgina per introduir les dades, em surt això. Ah, sí, sí, tranquil. Thank you.
Gracias. Thank you.